Aquest dissabte s'ha celebrat el segon festival No Vinc Sol Hip Hop Tour al Teatre Sagarra de Santa Coloma de Gramenet. La Sala Micalet ha acollit aquest projecte que compta amb el suport de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, on el mestissatge i la paraula social es donen la mà a ritme de rap. El cartell ha comptat amb la participació de Luxa d'Olmeca, un reconegut rapper als Estats Units pel seu potencial i activisme. Aquest músic ofereix una visió enriquidora de l'estil chicano, amb una barreja de llengües i estils. El festival també ha acollit el rapper local Edu Martos, més conegut com Eddie MV. Les seves lletres estan carregades de passió i reivindicació social, sense deixar indiferent a ningú. El grup barceloní Alta Gama també ha participat al festival, presentant el seu primer treball discogràfic, Fe Ciega. Vinguts expressament de Granada, Micrófonos Rotos han transmès el seu so característic, una barreja de rap de bombos, caixes i greus contundents, amanit amb tocs electrònics i jazzeros. Aquest grup ha comptat amb el DJ Chino Demente, que també ha actuat per Olmeca. Igualment, al festival hi han participat els grups Diso i Gardelmen.